Els petits pulmons barcelonins, com aquest jardí de la Tamarita, ofereixen moments de calma i silenci als ciutadans. També són capdals per mantenir la ciutat en millors condicions d'humitat i evitar altes temperatures, sobretot a l'estiu. Barcelona compta amb tres grans parcs, Collserola, Montjuïc i amb menys hectàrees la Ciutadella, i una xarxa de parcs i jardins que l'oxigenen. El Pla del Verd i la Biodiversitat preveu equilibrar el nombre d'hectàrees de zona verda per a habitants a tots els districtes de la ciutat. Per exemple, l'Eixample eh, és, és una part de la ciutat que hi ha eh, molt, manca de verd. De fet, a l'Eixample hi ha 1,89 metres quadrats de verd per habitant, quan, per exemple, a Sarrià Sant Gervasi n'hi ha 16, si estem comptant, la part que li toca de Collserola, diguéssim. No? Però, per exemple, a Sants Montjuïc també n'hi ha 16. Per tant, hi ha unes descompensacions importants a la ciutat. Hem de treballar per augmentar el verd allà on no n'hi ha. Hi ha solucions imaginatives que passen per cobertes verdes, que que passen per murs verticals, que passa per enjardinar terrats, per enjardinar patis, etc. Els corredors verds han d'ajudar a connectar les grans àrees verdes de Barcelona amb el centre de la ciutat, perquè la fauna s'hi pugui desplaçar i perquè la natura convisqui amb els veïns. L'equilibri està en que hi hagi tota, diferents tipologies de vera a tot arreu. i Jo no crec que siguin compatibles natura i, i ciutat en absolut. Sumen. Per tant, són dos espais, que, dos tipologies que es complementen i s'ajuden una a l'altra. De fet, hi ha un concepte que es diu biofilia, que és el concepte de que l'ésser humà té un lligam innat amb qualsevol el viu, sigui una planta o sigui un ocell. Nosaltres des del Pla impulsem aquesta idea de biofilia perquè entenem que quan una persona té un benestar, doncs és una persona més sana i és una persona que també valora aquesta natura i aquesta aportació que li fa la vegetació. Ara a l'estiu es calcula que a les zones d'ombra dels parcs o jardins es pot gaudir de temperatures d'entre 1 i 3 graus menys que les del nucli urbà.